Des de l'Ajuntament de Sant Joanet anunciem la primera edició dels pressupostos participatius, un procés a partir del qual el veïnat decidirem el destí d'una partida del pressupost municipal de 2025. D'esta manera, a partir del dimecres 26 de juny, s'obrirà el termini per a presentar propostes per a la millora del nostre poble. Podran ser tant en la modalitat d'inversió com de despeses corrents, per a realitzar tallers, activitats, jornades. Finalitzada esta fase, farem una revisió de les propostes per comprovar la seva viabilitat i decidir quines passem a la fase de votació final. A més, facilitarem diferents vies per a participar, tant de manera presencial a les urnes que habilitarem en diferents espais del poble, com online a través d'un qüestionari. Consulta la nota de premsa i les bases reguladores al nostre web per a conèixer així els detalls del projecte. Ja saps, si tens més de 13 anys i eres de Sant Joanet o vius ací, participa en este projecte i millorem el nostre poble. Decidim Sant Joanet.